pel centre, per l'IES Carles Vallbona. Aquesta és l'aula on fan sistemes informàtics. Hola, es pot passar? Ens agrada veure el Vallbona. Què feu en aquesta aula? Ens ho expliques? Ara estem fent configuració de centraleta digital. Aquesta és el crèdit de serveis d'internet i aquí, per tant, veiem qualsevol servei que té a veure amb la xarxa i amb internet en especial. Llavors fem configuració dels servidors web, configuració del correu electrònic, configuració del servei DNS i seguretat, una mica de firewall, tot el que tingui a veure amb l'accés a internet i la seva protecció. Interessant. Doncs jo em quedo aquí. Tinc molt per aprendre. Hola, endavant. Què es fa a cicles formatius d'informàtica? Doncs s'estudia, es munten i es desmunten ordinadors, es mira programari, com per exemple sistemes operatius o aplicacions ofimàtiques, escoltem els ordinadors com parlen entre ells a través de les xarxes, i sense oblidar conceptes d'empreses o bé com parlar amb la resta del món mitjançant l'anglès. La porta d'enllà, que tu la permetre és que surti de tot per cerca interna i llavors la porta a través de l'adreça pública per tenir accés a internet. Correcte. Sergi, encara estic fent primer, però l'any que ve m'agradaria fer pràctiques a l'estranger. Tu com dius? Ens recomanaries? Dona, i tant, és una experiència molt bona. Mira, l'Arnau ho ha fet aquest any. L'Eli vol saber com fa això de les pràctiques a l'estranger. Doncs jo vaig anar un mes a l'estranger, a França concretament, i vaig anar amb 4 companys més a l'institut, cosa que està molt bé perquè coneixes gent d'altres cicles que no són només informàtica. Vaig estar a Albertville, allà vaig fer les pràctiques de cosa que jo volia, vaig conèixer noves cultures, noves maneres de treballar, més gent, tota la pesca. Vull dir que jo et recomano que tu te'n vagis a l'estranger a fer pràctiques. Jo vaig a una botiga, em dedico a fer reparacions, em dedico a trobar d'on ve les avaries. Al dia a dia vaig fent hardware, com canviar la placa base, la font d'alimentació, i quan es canvia el pis em dedico a reinstal·lar el sistema operatiu, a instal·lar drivers i alguns programes bàsics. Formatius, especialment a informàtica, l'anglès és molt important. Heu de pensar que l'anglès és l'idioma de les noves tecnologies i que la major part dels softwares i les empreses més importants treballen en anglès. Però el meu nivell d'anglès tampoc és res d'altre món. Bueno, no patiu, aquí us ajudarem a aconseguir el nivell d'anglès que necessiteu per treballar i incorporar-vos en el món laboral. Estem al taller de hardware. Aquí és on destripem els ordinadors. A veure, nois, molt important, sí, abans de fer res, sí, superimportant que coneixeu que existeixen les canelleres per evitar les càrregues electrostàtiques i per evitar carregar-nos electrostàticament. O sigui, per evitar les càrregues elèctriques. Per tant, tenim aquest tipus, ja veieu que és molt fàcil i el que no heu d'oblidar és que es connecta directament aquí, a la torre, d'acord? O sigui, a la part metàl·lica. I després tenim aquestes també, que són diferents, però també de molt fàcil, si es poden molt. Bueno, i què més? Què tenim aquí? Doncs tenim dos tipus de plaques, sí? Tenim una placa amb un microprocessador AMD i després teníem aquí un que és Pentium, vale? També tenim una part molt important que és el tema de la ventilació, vale? Aquí tenim un dissipador de calor, d'acord? Per evitar que s'escalfi el sistema, i aquí també tenim un altre, bueno, aquí hi ha el ventilador i aquí tenim el dissipador, d'acord? Doncs bueno, si ja està, si no teniu cap dubte podem començar, sobretot molt important, el material, si desmuntem qualsevol cosa, els cargols,
els tornavisos així, ho deixem tot a l'armari, vale? Doncs ja està, cadascú té els seus equips, ja sabeu la pràctica, o sigui que va, començar. Molt important, les canilleres. Aquesta s'ha de posar així, però està, bueno, aquesta està una mica feta malbé. Mira, no enganxem. Adéu. És doble clic. Aquest sobredos que t'ha canviat la d'origen, això és perquè el procés de traducció ha funcionat. Hola! Bueno, aquí estem fent xarxes amb aquests alumnes. Ara estem configurant traduccions automàtiques per publicar servidors webs a internet. I per aquí tenim uns altres alumnes que estan fent un projecte d'instal·lació, que munten tota la xarxa, muntant el cable jack i ara estan muntant un rack per muntar totes les connexions. Primero comprueba, envía un XML al servidor. Doncs fins aquí el que és l'institut. El cicle ja l'heu vist, el que fem. Ara ja esteu preparats quan acabeu per menjar-vos al món. Candlelight, you and me, and a bottle of wine, and I'll hold you tonight. Well, we know I'm going away, and how I wish you were so take this wine and drink with me. Let's delay our misery. Say tonight, fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Say tonight, fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. There's a log on the fire, and it burns like me for you. Tomorrow comes with one desire, to take me away. It's true. It ain't easy to say goodbye. Darling, please don't start to cry. 'Cause girl, you know I've got to go. Oh, and Lord, I wish it wasn't so.